Molt bona tarda de nou a tothom. Benvinguts a la tercera jornada del Festival de Curtmetratges Internacional de Pineda de Mar. Ahir vam viure una tarda plena d'emoció, música, dansa, amb una divertida presentadora que ens va fer passar una molt bona estona i sobretot vam veure molt bon cinema, ho sabem. No sé si algú repeteix d'ahir, tant de bo que sí. Avui continuem amb aquest viatge amb més històries i amb una veu de la vila, d'aquí. Una veu que ens farà somiar des de l'escenari. Ella és jove i plena de talent. Aquesta nit les emocions tenen nom i cognoms. Marina Ruiz. Marina, ets per aquí? Hola. Estàs preparada ja? Molt bé, doncs comencem amb una cançó que ha fet volar cors i esperances durant dècades i continua fent. Qui no ha somiat amb un món millor? On la bondat regni, on tot és possible. Portes les sabates vermelles? No, avui no et calen, tranquil·la. Bé, doncs, no et calen, però a veure, el micro el tens? Perfecte, preparat. Del Mac 2, Somewhere Over the Rainbow. Tot teu, Marina. Gràcies. Ja estem ambientats, oi? Oh, no? Ah, que ha caigut mòbil? Bé, tranquil, posa't a la cua. Bé, el que veurem ara és un treball que va molt més enllà del cinema. Remar. És un documental que parla de compromís, de resistència i d'esperança i que ens recorda la importància de remar junts en qualsevol situació de la vida. Un documental que segueix el dia a dia de les dones veteranes del Club de Rem Santa Cristina, l'equip format per 14 dones de més de 50 anys. Haig d'aprofitar, doncs, per dir gràcies. 14 dones de més de 50 anys que han assolit l'any passat un triplet de títols, han guanyat el Campionat d'Espanya, de Catalunya i la Lliga Lleut. I per introduir-lo com cal, tenim la sort de comptar avui aquí amb el seu director i el productor, que són l'ànima i, evidentment, la mirada darrere d'aquest projecte. Rebem amb un fort aplaudiment a l'escenari a Dan Aguilar com a director i Miguel Aguiló com a productor. Els acompanyaran també dos de les protagonistes, Encarna Illescas i Anna Portes, com també una actriu, que també són Xus Leiva. Un fort aplaudiment. Bueno, pensava que seria després, però encara no m'ho he preparat, no tenia aquí, ho estava aprenent, però el micròfon Vale, què tal? Bona tarda. Fa goig, no he vingut mai, però fa goig veure l'auditori ple de gent que estima el cinema i que és fidel a aquest festival de cine. Que ja que sóc aquí haig d'agrair, no pas que vinguem a presentar Remar, sinó fer 11 edicions d'un festival de cine. S'ha de ser valent i s'ha de tenir moltes ganes, així que felicito molt a les persones que m'he pogut trobar, com Maria i tot el seu equip, perquè sabem, tant Miquel com jo, què vol dir fer un festival. Bé, Remar. Uau, jo lanzo, tiro, Vinga, va. Vinga, pues sigui bé. No? Sí? No, pues me quedo aquí. No. És que no estic aquí incòmode. Bé. Vale, com esteu, nois? Gràcies, però estava veient com ho teniu muntat, també s'ha d'agrair, i el so és molt bo. Bé, aniré al gra. Remar per nosaltres és un altaveu de totes les persones que tenen un propòsit a la seva vida cada matí. M'és igual que siguis artista, que siguis advocat, que treballis en una fleca, que es compris al carrer. Necessitem la gent que es compra al carrer, que tot ens necessitem tots, no? Sento que d'alguna manera tots, vulguis o no, t'aixeques cada dia amb un propòsit, ja sigui perquè tinguis la família, perquè vulguis remar, i veus que en aquest propòsit no tots són victòries. I això ens hi vam fixar molt amb elles perquè no guanyaven i continuaven remant. Continuaven quedant 4 o poder 5 vegades a la setmana per entrenar
d'una manera bastant de competició, vull dir, que durant tot l'any i veiem que arribaven a una competició, feien alguna cosa, però no arribaven al top del pòdium, no? Ens va quedar molt l'atenció perquè sempre parlem de la victòria, però mai parlem de la no victòria. I la no victòria fa que tu vulguis continuar. Hi ha alguna cosa que t'enganxa, no? Dius, quasi. Aquestes dones ens van ensenyar, o aquestes persones, perquè jo sincerament com a persona i com a artista no veig el sexe ni el gènere, sinó vaig veure un grup de persones que amb les seves edats, i no totes tenien cossos que s'havien dedicat a l'esport tota la vida, s'hi ficaven en un llargut i remaven totes juntes. I a partir d'aquí ja la història la veureu, ja parla per si mateix, i després farem 4 preguntes, les resolveré, no? Vols que passi el micro? Perfecte, sí. Mira, us presento, doncs vine cap aquí ja. Aquí. Vente a la luz, Caroline. Os presento. Ella és l'Anna Portas i ella és l'Encarna Illescas. Encarna Illescas és la capitana i entrenadora de l'equip i l'Anna Portas és una de les ànimes. Hola, moltes gràcies per venir i esperem que us agradi molt. Bueno, vereu aquí una història d'unes dones, com ell ha dit, unes dones ja en una edat que tot costa més, cada vegada més, i és una història de superació i de companyerisme, i sobretot de remar endavant, sense veure què tenim darrere, i deixant-nos portar per una timonel, que ja veureu qui és, i que és la que ens porta i la que ens ha portat a totes aquestes victòries també. I estem molt agraïdes a ells perquè que algú s'ha fixat en nosaltres, doncs la veritat és que ens ha fet molta il·lusió aquest projecte que ells han tingut, no? I bueno, esperem que us agradi molt i moltes gràcies per venir. Sí, anem, sí. Res, jo només volia donar les gràcies a l'organització. És un primer projecte des de la productora. Tindrà lloc per poder-ho visualitzar, és un plaer. I sobretot que ens acompanyin elles, és un plaer per nosaltres. I res més. Ja després disfruteu, gaudiu del documental. És diferent, té una història darrere, estigueu atents, n'hi ha sorpreses. I ja està, passo el micro a una de les actrius, a Xus. Hola, bona tarda. Jo em dic Xus Leiva, soc una de les actrius de Remar i donar les gràcies a aquestes cracs perquè he après moltíssim, i a ells pocs, el director i el productor, perquè en realitat ha sigut una masterclass de saber remar la vida, aquest documental. No puc parlar més, ara ho veurem el que va. Gràcies. Moltíssimes gràcies i una admiració completa a aquestes dones. Tant de bo, jo en pocs anys, perquè en pocs anys ja arribo a aquestes edats. Sí, no hi ha 47 que porto, nen? Així que, res més, anem a gaudir d'aquest curtmetratge, Remar. Preciós documental. Noies, tot un referent. També tenim aquí, ens han visitat el Club de Vilassar de Rem, així que salutacions des d'aquí, que han volgut venir especialment a veure aquest documental d'aquestes noies. Tot un referent. I abans de continuar, únicament una cosa, Encarna. Si a alguien le molesta, com diuen en català, que s'hi fiqui fulles, m'entens? Així que endavant, un orgull totalment d'haver pogut veure aquest treball, de veritat. Gràcies. Bé, ara ens traslladem a un altre univers, ho lamento, però cru i apassionat. Com estem veient ja el cartell, aquí preparada la Marina, un crit d'esperança i dolor,
alhora un somni trencat que ens farà reviure la Marina amb sensibilitat, la que mereix l'ocasió. Moltíssimes gràcies. Quina preciositat de veu, mare meva. Si és que a Pineda hi ha molt d'artista. Bé, abans de continuar, únicament hem de fer una petita pausa, correcte? Qui no ho sàpiga, evidentment ara és el moment de participar a la rifa. Qui no ho sap això? Perquè jo he vist cares noves, però ho han de saber també. Ara, en uns minutets de descans, hi haurà 3 persones aquí que són les de l'altre dia, oi que sí, Angi? L'Angi, l'Eusebi i la Farners, que tenen els números, els butlletins, a la tira d'€1 a la venda. El sorteig es farà finalitzar les projeccions després de la segona part, al final de tot. Els mòbils... Gràcies. I la puntualitat pels darrers dies que falten també seria d'agrair. Així que, bé, també sapigueu que hi ha establiments col·laboradors que han donat molt generosament els premis i vals de descompte. Per tant, sisplau, aprofiteu ara, estireu les cames i traieu la cartera, d'acord? Fins dintre d'uns minuts. Gràcies. Sí, i tant. Molt bones. Tothom ha tornat del descans, tothom té el seu butlletí de la tireta, aviam si al sortir d'aquí surt amb un premi sota el braç. Molt bé. Som-hi doncs. Telèfons, sisplau, mode avió, sisplau, please. Bé, per tornar a crear ambient, abans d'iniciar el motiu pel qual estem aquí, que és, evidentment, veure cinema i del bo en curta durada, la Marina ha escollit dins del seu repertori una peça musical de la pel·lícula Dreamgirls, cançó que va convertir aquesta pel·lícula en una explosió d'energia. Hem passat de somiar, de passar-ho malament i patir, i ara toca lluitar. Un no penso rendir-me. Així que, sisplau, Marina, deleita'ns. Gràcies. No, reina, gràcies a tu. Bé, ara toca el moment de la pantalla. Només recordar una coseta. La votació popular, ok? Teniu el butlletí, bueno, el butlletí del sorteig una cosa, l'altra cosa la votació. No fiqueu a l'urna de fora després al final l'etiquet de la sorteig. Fem pujar, bueno, aviam aquesta porteta, que bonica és, amunt i avall. A veure, a part de començar ara tota la sessió de cinema, recordeu també que tenim moltes sorpreses més perquè anem pujant també els directors, tenim la sort d'alguns que han pogut venir, directors, productors, alguna actriu o actor, i bé, ens regalaran la seva presència avui aquí. Per tant, sense més dilació, seran 4 curts ara mateix que seguits aniran, d'acord? Parlem de He robado tus cenizas, de Felipe Olaya Meza, Fuck Off, de David Vaquero, Carmen y la cuchara de palo, de Carlos Gómez Mira Sagrado, y Tristes Tigres, de Adán Pichardo. Disfruteu. Com es queda el cos, Mare meva. Bé, aquí tenia hola de nou, dic, mi ganes, saps? Caramel, vaja. Bueno, faig un incís a les projeccions perquè em toca presentar 2 vídeos que no són ben bé curts, els direm curts igualment. A continuació serà El lado más bestia de la vida de José Antonio Campos Aguilera, que ens endinsa en aquesta frontera entre la cara més bella i també la més dura de l'existència. No parem, no parem. Va, anem seguint. Conviuen la fragilitat i la força, la bellesa i la cruesa. Abans, però, tenim la sort que tenim un petit detall d'una de les actrius, Alicia Fernández, que no ha pogut estar aquí amb nosaltres, però sí que ens ha enviat un audiovisual per saludar-nos i
demanar-nos que disfrutem d'aquest curtmetratge. Seguit d'aquesta salutació audiovisual de l'Alicia Fernández, s'emetrà el curt El lado más bestia de la vida i sense parar Baile con la muerte, de Carlota Massó. És una meravella de tarda, tu. Bueno, continuem. Anem a canviar una miqueta el rotllo que portem de fa una estoneta. La Marina ara toca despedir-la amb l'últim tema que cantarà, per tant ens animarà del tot bé. Aquí tenim el gran tema que interpretarà. Per tant, sisplau, Marina, dona'ns el gustasso i disfruta-ho. Gràcies. Gràcies, Marina, per estar amb nosaltres. Va assajar, que és el general ara. Gràcies. Bueno, ens queden 2 curts per passar i tenim la sort de comptar amb una de les seves protagonistes que ens parlarà en primera persona de la seva experiència en el rodatge. Així que rebem amb un fort aplaudiment a l'actriu Pilar Morales de La reina de los idiotes. Sisplau, unes breus paraules que agrairem ben bé. Pobreta, una cinta aquí corredera. Hola, Pilar, encantada. Buenas tardes. Bueno, espero que lo estéis pasando bien. La reina de los idiotas sí es una comedia, así que espero que la disfrutéis. Pero bueno, está dirigida por J.K. Álvarez, yo la protagonizo. Pero aunque sea una comedia, nos va a hacer reflexionar, yo creo. Así que nada, que la disfrutéis y luego me contáis. Y muchísimas gracias a Cinemar por invitarme, que estoy muy contenta de estar aquí. Gracias. Bien, pues entonces... aleshores... Passem doncs al curt de La reina de los idiotes de J.K. Álvarez i seguidament, sense parar, Roba estesa de Xavier Pijuan. Tots dos, evidentment, com ja ha adelantat la Pilar, de comèdia. Per tant, 2 històries que faran recordar la força que té el cinema quan ens parla de la vida sense filtres. Però la gala no s'acaba aquí, sisplau, espereu després perquè té bé el sorteig de la rifa, ok? Així que primer anem a veure el setè art. Gràcies. 651, ja el tenim. Tot correcte i aquí... No me lo creo. Se los he comprado. Josep Maria, aquí davant, sisplau. Sisplau. I el següent premiat i l'últim, el darrer de la nit, 48-51 i fins al 48-60. Ja tenim molt bé a la resta dels assistents. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Fins demà. I que tingueu molt bona nit. No, que ja està, ja ve cap aquí aquest senyor. Ja ho tenim tot. Gràcies i bona nit. Nadie aplaude. ¡Bravo, Ana! Para la presentadora también tiene que ser eso, o sea, las cosas. Recordeu, sisplau, deixar la votació a l'urna de l'entrada. La votació del curt que més els ha agradat. Gràcies. La nana cantava bé, no? Quina veu. Vale, Marçal, vinga, fins demà. Avui faré un foto també de... Sí, hauríem. A veure si se'n recorda. No el faig a buscar.